Com molts dels aquí presents sabeu, Comertia va néixer l'any 2002 de la mà de 5 empresaris referents del comerç, com són Jordi Casas, Javier Cotet, Benito García, Gabriel Jané i Xavier Vidal, que juntament amb en Santi Pagès i amb la Montse Vilalta, avui actual directora general de Comerç, van tenir la visió de crear un espai on compartir informació i compartir experiències, posant en comú la seva activitat, cadascun al seu sector, però amb unes problemàtiques i unes necessitats molt semblants. En aquell moment, el comerç començava a perfilar-se com un sector econòmic de pes, eren èpoques de creixement i Comertia va ser l'espai perfecte per defensar els interessos de les cadenes de botigues locals amb marca reconeguda, vocació de lideratge en el seu sector i voluntat de creixement. Ara que sembla que la situació econòmica torna a millorar i que el pitjor ja ha passat, l'escenari del retail avui compta amb noves amenaces i nous obstacles. I una vegada més, les nostres marques tenen davant nous reptes que hem de superar. Darrerament s'han incorporat al sector nous models disruptius que sense cap regulació estan absorbint una part de la demanda i generant nous hàbits de consum. Nosaltres, Comertia, creiem en el nostre model que es fonamenta en la justícia social i creiem en un model fiscal contributiu, just i solidari. I per això volem fer front a la competència deslleial, que ens amenaça. Per tant, som les empreses convencionals, el retail físic i autòcton, els que estem assumint els costos d'aquesta forta competència deslleial. Com he dit abans, a Comertia generem més de 35.000 llocs de treball directes i en conjunt estem pagant més de 400 milions d'euros anuals d'impostos, amb els quals contribuïm a que es puguin fer polítiques socials, a que es puguin fer hospitals, a que es puguin fer escoles, en definitiva, al benestar econòmic i a la qualitat de vida del nostre país. Des de Comertia demanem a les administracions una major regulació d'aquests canals de venda, una major contundència davant dels canals il·legals i el frau fiscal i, en definitiva, demanem equiparar la fiscalitat de les transaccions comercials amb independència del canal de venda emprat i de la ubicació de la seu de l'empresa. Demanem també, i una vegada més, una de les nostres reivindicacions històriques, l'exempció o l'aplicació d'un tipus impositiu reduït dels beneficis no distribuïts com a principal forma de tenir muscle financer a les empreses i no dependre de les entitats financeres. Creiem també que l'administració ens ha d'ajudar a fer visible aquest missatge davant dels ciutadans per tal de posar en valor la singularitat de les marques locals enfront de la globalització del retail per poder preservar el patrimoni comercial i cultural del nostre país. I us encoratjo a seguir compartint per competir perquè Comertia segueixi sent un referent del comerç a Catalunya i que puguem celebrar molts més aniversaris. Moltes gràcies.